Bon vespre a tots i a totes i sigueu benvinguts en aquest debat entre els candidats a l'alcaldia de Muro. Els nostres representants, els nostres candidats a baldes seran 4, justament hi ha 2 persones que no han declinat l'oferta de participar en aquest debat. El representant del PP i de CDM, perdó. Perdoneu, jo sabeu que no som de Muro i encara no domino molt la nomenclatura pròpia del poble. Intentarem que aquest debat sigui el més profitós per tots, sobretot per ciutadans, que sigui el més profitós possible, que tots ens sentiguem que les propostes ens omplen de qualque manera i ens donen resposta a totes les inquietuds que tenim, com a qualsevol poble. I començarem explicant un poc la dinàmica que entre tots els partits polítics que avui han acceptat participar en aquest debat portaran a terme. En primer lloc, hi haurà 2 minuts en què cada un dels candidats a balda farà una breu presentació de les seves propostes i d'ell mateix com a candidat. I seguidament hi haurà 4 blocs, s'han distribuït en 4 blocs, que cada un dels candidats tindrà 2 minuts per fer un ventall de propostes per explicar com veu cada una d'aquestes temàtiques, la situació en què se troba el Muro i quines respostes dona. Els temes seran per, en primer lloc, urbanisme i infraestructures, per continuar en turisme i comerç, seguidament administració local i per acabar amb cultura, festes i participació. Esperam que tots els candidats tinguin prou temps per explicar les seves propostes, que sigui un debat productiu i sobretot que ajudi a tots els morers i les moreres a conèixer més els candidats i a saber de quin peu se calcen cada un d'ells. Molt bé, començant amb el candidat d'OIM, en Rafael Gelabert. M'apunten que no havia pensat a dir la rèplica, que hi ha l'oportunitat de cada candidat de fer una rèplica a cada un dels blocs. Tindran un minut per replicar en el cas que han estat interpel·lats o que vulguin apuntar qualque cosa més. I per altra banda també els torns seran completament rotatoris. Primer començarà en Rafael, continuarà en Marga, Miquel Àngel i després en Miquel en primer lloc, i s'anirà succeint i canviaran els torns per després començar en Marga, continuar amb Miquel Àngel, seguir amb Miquel i acabar amb Rafael. Bé, així veureu a poc com va la dinàmica, que és molt senzilla, simplement perquè tot s'ha fet mitjançant un sorteig que s'ha fet davant tots els candidats i els candidats han triat mitjançant la selecció d'una papereta, han estat escollits el número en Soquinama mitjançant un sorteig. Per tant, tot s'ha fet el més pulcre i el més neutral possible. D'acord? Bé, ara sí que es torna per les presentacions i començarà en Rafael Gelabert per UIM. Bon vespre a tothom, som en Rafael Gelabert, candidat a l'alcaldia de Muro per Unió Independents de Muro. Les meves primeres paraules són d'agraïment als companys que tenen al meu costat. Gràcies Marga, gràcies Miquel, gràcies Miquel Àngel, ja que sense la vostra presència no seria possible fer aquest debat d'interès general pel poble de Muro. La democràcia és diàleg i debat, cosa que no han volgut fer 2 dels 6 partits que se presenten a les eleccions municipals, per uns motius o per uns altres. Des d'UIM pensam que la millor manera de fer política és arribar a acords i sobretot en diàleg, que en molts cops ha estat magre per part de l'actual equip de govern. Dit això, Unió Independents de Muro és un partit fundat l'any 1995 de la mà de la Montjaume de Castellet, el primer baule de la democràcia, i és un partit definit de centre, moderat i en capacitat de gestió, com han demostrat els anys que han format part
dels distints equips de govern. El candidat, un servidor, soc diplomat en Relacions Laborals i màster universitari en Salut Laboral per la Universitat de les Illes Balears. Actualment formo part de l'oposició i he estat regidor de Comerç, Fires i Festes i Participació Ciutadana entre el 2006 i 2011. Avui se presenta lluny de fer grans infraestructures, sinó apostar pel dia a dia, amb una política propera, com és i ha estat sempre la nostra manera de fer feina. Hem demostrat, quan hem governat, que ens hem sabut arremangar, fent feina i pensam que és l'hora d'un canvi que permeti més transparència municipal i més participació ciutadana, on els ciutadans siguin copartícips de la presa de decisions de l'Ajuntament. Una legislatura no només ha de ser votar un pic cada 4 anys i hem de tenir en compte les demandes del poble. Si no, el repte d'aquests polítics, i en aquest cas meu, és apropar la gestió municipal en el poble. Però no hem d'oblidar que els que som aquí dalt i els que seguim aquí ens presentam per això, per servir el poble i per l'interès general. Moltes gràcies, Rafael. Has acabat ja el teu temps. A continuació, la Margarida ens parlaràs d'ella mateixa i farà una presentació de part del Partit Socialista. Bon vespre. Vull començar donant les gràcies a totes les persones que han fet possible d'aquest debat i tots els que sou aquí. És una llàstima no comptar en aquesta taula amb els candidats dels dos partits que estan governant. Benvolguts amics i amigues, molt de vosaltres ja me coneixeu, són la Marga Portells, veïnada vostra, que com vosaltres també estimen el poble. Sabeu que aquests darrers 4 anys he tocat de prop la gestió pública sense director insular d'esports del Consell de Mallorca, formant part del Departament de Cultura, Patrimoni i Esports. Des de ben joveneta sempre he estat vinculada a diferents associacions, ja siguin culturals com esportives, i l'organització d'esdeveniments per Muro sempre ha estat una constant. En la il·lusió de seguir fent feina per al meu poble, un dia vaig decidir fer la passa i presentar-me a la política. Vaig començar en el Partit Socialista ara fa 12 anys, a ser assessora tècnica docent de la Conselleria d'Educació, estant a l'oficina d'escolarització d'Inca. Duc 6 anys a ser membre de l'executiva de la Federació Socialista i també som portaveu a l'Ajuntament de Muro i duc 2 legislatures de regidora a l'oposició. Avui som aquí davant vosaltres, gent del meu poble estimat, perquè me present com a candidata a la Batllia, on en la meva companya Catalina Cladera, que encapçala la candidatura en el Consell de Mallorca, de que jo mateixa també em fon part de la seva llista, i en la Francina, en el capdavant del govern, són 3 dones que en dedicació, implicació i compromís volem empènyer per dur endavant les nostres institucions. Unes institucions on una gestió de qualitat i transparència serà cabdal per nosaltres. Com sabeu, en Muro fa massa anys que governen els mateixos. Ha arribat el moment del canvi. Un canvi que durem a terme en el nostre Ajuntament si entram. Som ben conscients que la proximitat a peu de carrer és clau a Muro. Per això me presento amb un equip preparat, per posar en ordre els contractes, les subvencions, els pressuposts i la paperassa en general. Murers i mureres, hi ha molta feina per fer Muro. I jo me presento amb moltíssima il·lusió. Molt de projectes que durem endavant sempre fent passes cap endavant i mirant cap en el futur, perquè el canvi el fem ara. Molt bé, Marga. A continuació parlarà en Miquel Àngel de Més. Moltes gràcies. Ara ja veig que 2 minuts compte. Bé, bon vespre a tothom. Gràcies per acompanyar-nos. Sabem que vos agrada a tots sentir un poc de debat al manco públic durant la campanya electoral. Sempre ha estat així. Enguany és una excepció i després farem una reflexió en aquest sentit. Jo som Miquel Àngel Tortell, de Carbonbé, me coneixeu que fa 4 anys que som regidor i molt segurament sabeu que m'apassiona la política perquè crec que la feina que tenim per gestionar-nos com a comunitat. I per tant jo crec que la política és una qüestió molt important a la vida de les persones. Gràcies a l'experiència d'en Jaume Peres, que ha estat escat de llista fins ara, en Ramon, que ho ha estat abans, i l'equip que m'acompanya, hem pogut fer una feina aquests 4 anys de fiscalització i seguiment de temes des de l'oposició. En democràcia, tan important és governar bé com fer una bona oposició. Jo crec que Muro m'ho hem pres seriosament i hem fet una bona oposició. M'ho han trobat, els que m'ho han cercat. No tot és una qüestió de considerar justa o indefensada, independentment dels colors polítics que tingués cadascun. Jo som en política perquè ara tinc ganes, estic preparat, crec que estic disponible per fer feina, per millorar aquest poble i crec que és hora de canviar i és un sentiment compartit entre molta de gent.
i lament profundament l'absència de dos partits, un, el CDM, i el seu apèndix, el PP. Jo crec que no tenen projecte per Muro o no el saben defensar. O que les normes aquestes que diuen que no són objectives són les que m'hauran aplicat a nosaltres, a mi concretament, durant l'oposició. 6 plens ordinaris cada any, 6 plens ordinaris cada any només, i jo sempre he quedat amb la paraula a la boca. No he pogut acabar d'intervenir a cap dels plens ordinaris que s'han fet durant 4 anys. I això és una mica dur. I en canvi, som al mes de maig i duim 9 plens. Només puc parlar 6 i en duim 9. Per tant, si nosaltres governam, paraules com debat, reflexió, moderació i maduració d'idees estaran a l'eix del poble, tant esquilomànic com de l'oposició. Moltes gràcies, Miquel Àngel. A continuació té la paraula el representant del PI, candidat per aquest partit, en Miquel. Bon vespre, gràcies a tothom, gràcies a la moderadora per aportar el que està fent en aquests moments, que és força complicat, i gràcies a l'oportunitat d'expressar tot el que nosaltres volem expressar a través d'aquest projecte que tenim, que és el PI. Jo, fora de presentacions personals, ni directament en el PI, represento un projecte de centre moderat i regionalista que aposta per una forma d'entendre la política basada en la moderació, el diàleg i la reserva i la recerca de consensos. Representant tot allò que estimam per damunt de tot, per cada un de nosaltres i de vosaltres, fent que ara ja toca Balears i ara toca Muro. Defensam el petit i mitjà comerç, lluitant contra la venda ambulant. Volem ser sostenibles en el temps, però creiem en l'activitat turística, apostant per la modernització, per la millora en la competitivitat, cosa que com a empleat de banca estic coneixent perfectament. Estem seguint uns simples números. Plantejam que el transport públic sigui en qualitat i una alternativa real. Treballam per millorar l'accés a l'habitatge, però som fermes contra els ocupes. Defensam la nostra llengua i la nostra cultura. Defensam la qualitat de la sanitat i l'educació. Necessitam un pacte per l'educació a Muro. És prioritari anar tot el col·lectiu educatiu de la mà. És necessari un bon finançament. Ens sentim estafats per partits nacionals que al cap i a la fi no ens tenen en compte per res. Som, com he dit, 100% balears. I crec que me queden 25 segons i per això vull fer dues coses. Dedicació política per la meva part, crec que formant part de l'equip de govern he tingut tota i crec que la disposició a dialogar som aquí per això, i les altres dues opcions que no són aquí, com dic, és una opció més de venir o no venir en el debat. I crec que hem d'anar prioritzant ja en els temes que ens conteixen. Molt bé, moltes gràcies, Miquel. A continuació sí que passam ja a parlar dels blocs. Començarem amb l'urbanisme i infraestructures. La persona que començarà serà na Margalida, que tindrà 2 minuts per presentar les seves propostes en aquest tema. Tens la paraula. Iniciarem el projecte del centre educatiu 0-3 anys, perquè a dia d'avui les condicions ja on tenim els nostres infants a l'escoleta en el Corter trobant que ha quedat molt obsolet. Per una banda, perquè no compleixen amb la normativa. Això fa que d'entrada no puguem estar a la xarxa 0-3 anys de la Conselleria d'Educació, que ens implica com a Morers i Moreres no estan en aquesta xarxa, que no poden tenir recursos ni humans ni econòmics. Per una banda, tindríem més psicòlegs, tindríem també logopedes, i en quant a material ens podríem acollir bastantes ajudes que a dia d'avui no ens podem acollir. Per tant, pensam que és important apostar per un centre educatiu 0-3 anys i una formació educativa. També acabarem en les obres de l'arxiu municipal. El projecte va iniciar el 2007 amb governantes socialistes. Han passat 12 anys i encara no s'ha acabat aquesta obra. Fa 6 anys que se va començar l'obra i hi ha hagut anys que no s'ha destinat cap pressupost, no ha hagut cap partida pressupostària per a aquesta obra. Per tant, nosaltres trobem que ja és una vergonya una obra iniciada durant tants anys. També seguirem millorant les nostres instal·lacions esportives. La qualitat de vida és una prioritat i fer esport és salut. Moltíssimes persones passen per les nostres instal·lacions i per aquest motiu es mereixen fer el seu esport en les millors condicions possibles. Vull remarcar que les ajudes de les institucions són imprescindibles per Muro. Per tant, vull deixar ben clar que la reforma de la pista d'atletisme a Muro era una reivindicació històrica que tots els partits, un moment o altre, han duit en els programes electorals. Un projecte que es tenia a l'Ajuntament dins un calaix i que gràcies a l'ajuda de la Direcció Insular d'Esport del Consell de Mallorca avui en dia és una realitat.
L'Ajuntament, gràcies al Consell, on jo hi estic fent feina, han fet possible aquesta obra. Mentre nosaltres fem la feina perquè sigui una realitat, d'altres se n'atribueixen el mèrit. La feinada que hem hagut de fer perquè avui tinguem la pista en condicions no s'enxerga. No ho entenc com el CDM no vos diu la veritat. També, a part, habilitarem espais de l'aire lliure per poder fer activitat física. Per als infants reformarem el parc infantil i també mirarem de muntar-ne d'altres. Per als joves muntarem espais de workout i calistènia. I per a la gent major millorarem els espais biosaludables. Estudiarem també per poder habilitar pàrquings reduïts i tenir en compte les zones blades fent un seguiment més apurat. Molt bé, va clavada. A continuació té la paraula Miquel Àngel. Bé, gràcies. A Muro tenim molt d'espais. Allò que fa falta és gestionar-los bé, donar un bon manteniment i reformar aquells que toquen. Nosaltres n'hi ha un que ja ho heu vist que ens interessa molt, que és l'escola de Lladalt. L'escola de Lladalt té moltes potencialitats, té moltes possibilitats i poden fer de tot. Ha de ser l'epicentre de vida associativa i cultural del poble. Hi volem una pista d'escape, hi volem una pista allà on se pugui fer tot tipus d'esports, que és la pista de futbol, hi voldríem dos punts d'informació juvenil, volem fer una zona per assaig de tot el tipus de grup de música que tenim, que no en tenim pocs, volem fer més banys i volem que tothom vagi allà. I nosaltres pensam que en el poble sempre miram els joves d'entre 12 i 18 que no voten, no el miram molt. Jo crec que haurien de ser un dels nostres referents i nostres punts de focus de feina, perquè són el futur i perquè necessiten espais i perquè volen aquests espais. Nosaltres també volem treballar en el que seria en el món de l'educació, sí que estan d'acord en de l'escola de 0 a 3 anys, però també volem dur l'aula d'adults a l'institut. I la volem dur per aprofitar els recursos que tenen, perquè l'institut, vull dir, a l'escorta ja sabeu de quina manera se troba, desgraciadament. Volem veure un centre de dia que funcioni bé, que tindrà unes places, unes 15 o 16 places, que és una feina de Santiago, amb un acord amb l'Ajuntament, perquè no vos diuen mai. Vos diuen l'Ajuntament fa, però no vos diuen d'aquí col·labora, com aquest teatre, que ha estat l'any tancat 155.000 euros pagat pel Consell, l'inauguren i no conviden el Consell que va anar a subvenció. En canvi, la pista d'esport sí que no va tenir l'oportunitat de ser-hi. L'arxiu, nosaltres tenim una data, 2021, va començar amb Ramon Quencles, d'Entesa, en coalició amb el Soler. El va començar ell, fixeu-vos, 2007-2008 i som en 2019. Només s'han pot fer feina cada 4 anys amb unes eleccions. Nosaltres tenim una data, 2021, un arxiu a baix i a dalt un altre capellans, per un reglament consensuat. Ja ho hem explicat en vídeo, ho tornem a explicar, espits que faci falta. Allò que no farem serà comprar els cap de 15 dies de tancar els pressuposts, una nau de prop d'1 milió d'euros que ens desbaratarà els pressuposts durant un primer any. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Miquel, tens la paraula. Bueno, per començar, jo crec que ja vaig dir a la presentació que vàrem fer del PIA aquí a Muro, que vaig fer un comentari de Groucho Marx que diu que la política és l'art de cercar problemes, trobar-los, fer un diagnòstic equivocat i aplicar després un remei incorrecte. Així és com és vera que fa temps que el tema de l'arxiu és un tema per acabar, però és vera que també s'ha volgut fer en fons propis. Degut a la llei Montoro i degut a l'estabilitat, la llei que ens dona, l'estabilitat pressupostària, no ens deixava fer més del que podem fer en aquests casos. També és vera que en nous espais de salut és el que proposam tant a Muro, a Platja de Muro com a Capellans, conjuntament en les rutes saludables. La nova escola 03, intentar fer un conveni amb la conselleria, s'ha comprat un solar en aquest moment per part de l'Ajuntament, que ens ha costat 150.000 euros i on tenim a disposició del poble per poder fer aquesta nova escola. Necessitam una millora a la plaça del convent, necessitam que se faci la depuradora de Platja de Muro dins Camp Picafort ja, sense finançament per part del govern central, que en aquest moment s'ha llevat la partida pressupostari, per qual cosa tot està a l'aigua. Necessitam el museu ja i urgent que se destinin els doblers per part del govern central per poder-lo rehabilitar. També és vera que en aquest moment se fa una millora a l'enllumenat públic de Platja de Muro, on s'estan invertint 280.000 euros, i necessitam ja que el govern ens contesti a la viabilitat de la via connectora de Platja de Muro. No sabem encara si en la resolució que vam tenir, com era el cas d'arreglar les guiones, que era una aportació de 90.000 euros per part de l'Ajuntament,
això ens deixa anar a poder-ho fer. També és vera que necessitem també una reforma circulatòria, òbviament, un tema d'urbanisme, és clar. I, com he dit, i vull recalcar molt fermament, el tema de la depuradora és un tema cabdal. Estem autènticament ofegats a plagues de mur. Molt bé, Ricard, moltes gràcies. Tenim un minut per... no s'hi fa tot res. No s'hi fa tot res. Ja estava la mà i he dit, no s'hi fa tot res. Perdona, és el teu torn. Molt bé, moltes gràcies. Bé, en quant a urbanisme, des d'Unió Independents de Muro, que coneixem bé el funcionament de l'administració municipal, per un costat tenim una problemàtica molt important, que és, a més l'han denunciat en els plenaris, és el retras del Departament d'Urbanisme. Avui, quan aneu a demanar una llicència d'obra major, podeu estar perfectament més d'un any que l'Ajuntament vos doni la llicència. Això és perquè tenim el departament col·lapsat, tenim els tècnics que van saturats i això s'ha de fer que se reestructuri aquest departament d'urbanisme per fer-lo més àgil i més eficient. En quant a infraestructures, els meus companys han començat a parlar-ne. Ens hem trobat amb un equip de govern que tenia diversos talls en marxa i tot embastat, res acabat. Un arxiu, com s'ha dit aquí, 6 anys, una obra començada, 3 anys paralitzada, s'han decidit invertir els bombers cap a altres llocs i una paràlisi constant en un dels carrers més cèntrics. Hem parlat de la reforma d'aquest teatre. S'hi han invertit prop de 200.000 euros, però no han fet el teatre ni més funcional ni més segur. I el pati de butaques en els quals són exactament les mateixes butaques que hi havia abans. Per no parlar de l'estació d'Estany, un projecte allà on se n'ha parlat durant molts anys, buque insígnia del PP a la campanya des 2011 i actualment segueix inacabat. Aquest tram que falta és competència del Consell, que ha de fer la passarel·la, i quan va governar el PP no el va fer, i ara que han governat les esquerres tampoc no s'ha fet. Què tenim? Que la gent segueix anant partint la carretera en el perill que això suposa. A més, aquest projecte s'hauria de més d'embellir, per tant pensant que s'ha de fer un conveni per embellir aquest passeig. En quant a supressió de barreres arquitectòniques, en el convent s'ha fet una supressió de barreres arquitectòniques dins horari lectiu, s'ha destrempat el funcionament ordinari dels centres d'educació primari i a més s'ha fet mal fet. Tots heu vist la rampa que hi ha en el convent, allà on ja hi ha gent que ha caiguda de camp. I això demostra les presses en què l'equip de govern fa les feines. Nosaltres volem apostar per arreglar aceres, bordillos i carrers, per tots els barris, no només les vies principals. Moltes gràcies. Molt bé. Ara sí que és torn de rèplica, que volíem passar serà davant del blau, i ja ha alçat la mà a Miquel Àngel, doncs tens un minut. Vinga, perdó, Rafael, no vull que encara no he tingut. Bé, jo m'agradaria que l'Ajuntament fos honest amb la gent i diguéssim, parlessin clar. La depuradora ve de Madrid, ja sabem qui governa a Madrid, és estrany que havien passat molt de tràmits i ara, que per així que s'havia de licitar, m'ho han deixat els calçons a baix. És un tema gravíssim. Estan tot d'acord amb l'Ajuntament de Muro en què se faci Camp Picafort i estan tot d'acord a Santa Maria de Lida que no se faci Camp Picafort. Per tant, tenim un greu problema aquí. Estan molt d'acord amb el tema de l'estació. És que aquell passeig, aquell punt, des de l'any 1935 és un punt negre. No sé com així encara no hi ha aquesta passarel·la. I ja que era, volia dir una altra cosa. Com és que tenim aquest embòs educatiu i esportiu a la zona d'allà dalt i ningú no va preveure que hi hagués qualque carrer que pogués circundar totes aquestes instal·lacions? I com així, la zona que no se vol està amb un manteniment tan degradat? Acaba aquí. Sí, perquè no acaba el temps. Marga, tens el torn. Jo amb el tema de la passarel·la de l'estació d'Estany, us puc dir que des del Consell de Mallorca aquesta legislatura s'ha estat fent feina i en el moment que se va fer el projecte, ja fa 2 anys, se va licitar i en el moment de la licitació l'empresa que va guanyar va dir que no la podia fer i va quedar aturat per això. Què passa? Ens trobàvem l'any passat en la nova llei de contractes que s'ha hagut de tornar a fer tot un plet de condicions nou, tant tècnic com administratiu, per aquesta nova llei. En aquests moments ens trobam que està a punt de licitar-se. Per tant, en breu ens han dit que l'empresa que guanyarà serà la que se podrà fer les obres.
I en quant a la partida pressupostària aquesta que teníem de l'Estat, de Madrid, el veure que el que ha dit en Miquel, però a dia d'avui ja han fet passes, s'han fet reunions amb el secretari d'Estat i no ens deixaran demà i tornaran a posar partida. I el tema de dir-vos que el que governa Santa Margalida sempre ha tingut via directa a Madrid, cada 2 mesos anava cap allà, per això l'han retrasat tant. Si que no hagués insistit tant quan hi havia el Partit Popular, la depuradora a dia d'avui ja estaria feta a Camp Picafort. No només en mal, no? Bé, qualque més vol apuntar? Bé, jo referent el que estem parlant, el tema de la pista d'espai que n'ha parlat Miquel Àngel, crec que això va sortir una iniciativa del punt d'informació juvenil a través d'un consens que va arribar amb una sèrie de joves, que jo vaig anar escoltant-los el dia que ho van presentar, i crec que se'ls ha tingut en compte i crec que en el programa del PI surt com a tal. El veure el tema d'urbanisme d'un un temps de retras impressionant, però vull dir que altres pobles on estan 1 any i 4 mesos, com per exemple Santa Margalida, que estic afectat, encara no tenc el definitiu, quan després d'1 any i 4 mesos me van donar el bàsic, no tenim el definitiu, i ara ja fa 2 anys. I ajustar, et veure que l'Ajuntament de Muro en sort el PSC, per ell mentida que hagin d'ajustar les inversions i les subvencions de Mardomí el govern, perquè no ens deixen utilitzar el remanent, com sabeu, no el superàvit, sinó el remanent, no ens deixen utilitzar i per tant ens hem d'ajustar exactament tot el que ens diu el pla d'obres de serveis o tot el que en aquest moment estan fent. Vols apuntar qualque cosa, Rafael? No, per acabar referent a la darrera intervenció de Miquel, vull dir, jo els problemes urbanístics de l'Ajuntament de Santa Margalida no me preocupen, sí que me preocupen que els ciutadans de Muro hagin d'esperar 1 any i mig per tenir una llicència d'obres. La comparativa amb altres pobles no és una solució que justifiqui aquest retras que té el Departament d'Urbanisme. I crec, com he dit, que s'ha de fer feina perquè sigui més àgil, més reforçat i que no depenguem d'aquesta paràlisi com perquè no siguem competitius. Molt bé, després d'aquests torns de rèplica passarem al segon bloc dedicat a turisme i comerç, que iniciarà Miquel Àngel, que tindrà 2 minuts per presentar les seves propostes. Bé, jo tancaré l'altre bloc encara. Crec que amb imaginació i ganes i feina hi ha molts obstacles que se poden superar més bé d'allò que s'han anat superant darrerament. Turisme i comerç. A Muro tenim unes de 100.000 places hoteleres i en els anys s'han multiplicat i tenim unes 2.000 places de lloguer vacacional. Si les sumau, són totes aquestes legals. El no legal no se pot comptar. Però tenim 100.000 habitants, quasi el triple, no? Per tant, això és molta responsabilitat, molta feina, molta pressió demogràfica, molta pressió sobre, per exemple, el lloguer, que ara està sent un problema molt gros i que des de l'administració que toca hauria de fer un poc més de feina. I sí que tenim una platja tan guapa que no n'hem de fer propaganda perquè quasi mos envedeixen. Però també hi ha molta feina per fer. Molta feina per fer a la platja de Muro per sobreocupació dels comerços, per manca d'homogeneïtat, per manca de visió conjunta, per excés de cotxes de lloguer sense llogar que ocupen la via, per dificultat de mobilitat, per problemes de renou, per invasió de dunes, etc. En Miquel ho ha apuntat al principi, vents ambulants, diu que s'ha d'atacar, però no s'ha atacat, totes les platges de Camp Picafort i del Cudi venen cap a Muro, per tant tenim un problema. El lloguer vacacional l'han massacrat a impostos, en l'impost dels fens i han prohibit el lloguer plurifamiliar, tant en vertical com en horitzontal, i s'han fet ells mateixos un traje, tots els que govenen. I penseu que en un lloguer vacacional paguen per plaça el mateix que un hotel, només que computen a partir dels 3 anys lloguer vacacional i 12 d'un hotel. A un hotel tenen el reciclatge, la porta i els altres no, ni tan sols una campanya que hem demanat durant 4 anys en el Cotó que fes una campanya per promoure això. No som matents pràcticament de parlar de nivell comercial, però sí que vos diré que estem anant per avall i som conscients tots. I és ben hora de promoure que s'obrin molt de comerços aquí, que obrin comerços durant tot l'any i que en l'estiu Muro torni a tenir vida, perquè en té molta, però ens falten llocs oberts. I nosaltres això ho felicitem. Moltes gràcies, Miquel Àngel.
En Miquel ha de la paraula per poder les seves propostes. Molt bé. En quant a turisme, que ha estat fins ara la meva regidoria, voldria que l'objectiu principal en l'aspecte turístic sigui obtenir l'excel·lència en accessibilitat a la platja de Muro. Pensava que inclús tenim un sistema de detecció a través del sistema Braille per poder entrar gent invident a les platges. La seguretat de les platges s'ha millorat en tema de drons, inclús posant-se en circulació per damunt la platja. Som realment el mirall de molt de pobles. TripAdvisor, Trivago, som la sisena platja d'Espanya i la desena d'Europa. Tot això a plataformes digitals. Després, a través de SADEA, que han aconseguit la bandera blava, que ja sé que molts de pobles ara no la volen tenir, perquè diuen que és una empresa privada la que fa la catalogació. Han tingut la certificació SICTEC, que això sí que ho fa el govern, per tant, Platja de Muro té certificació SICTEC per part del govern. Tenim un circuit de natació d'aigües obertes, tenim el tema de les rutes culturals, que com bé han dit a qualque programa electoral, que sabem que no ha funcionat i ha de sacar noves fórmules, però aquestes rutes culturals van lligades a 62 famílies que viuen de la vivenda vacacional. Com bé ha dit en Miquel Àngel, és un tema prou important com perquè ens hi dediquem un poquet en aquest tema. Tot això està englobat dins el Pla de Desenvolupament Turístic Municipal, que se va aprovar fa uns mesos aquí a l'Ajuntament, i dit-vos que com a punt important s'ha posat el HISAN, que és un sistema de detecció de càncer precoç de pell, a través homologat per l'Associació Espanyola contra el Càncer, i hem posat una ambulància de suport vital avançat les 24 hores. Anul·lar la venda ambulant, que han fet campanyes durant 15 dies conjuntament amb la Guàrdia Civil, que ens donava la seva mà, que com sabeu tenia dins l'espai de l'Ajuntament la Guàrdia Civil, que ens ajuda. I en quant a comerç, per acabar, vos puc dir que nosaltres tenim una relació molt directa amb Pimeco. Jo sé que els comerciants a vegades hi ha problemes, però crec que Pimeco, com a associació, defensa els interessos del petit i mitjà comerç. Moltes gràcies. Tens la paraula en Rafael? Molt bé, en quant a turisme, des de Unió Independents de Muro pensam que Muro té una particularitat única. Per un costat tenim Platja de Muro, amb una oferta turística d'hotels de 4 i 5 estrelles i de molta qualitat, en els quals se'ls ha de garantir la seguretat i la neteja. La venda ambulant, jo crec, Miquel, que queda molt per fer, perquè si vas a la playa, se veu i està a la vista. Per altre costat, en el poble, sí que pensam que hem de seguir apropant els turistes, i de cada vegada més. Des de Unió Independents de Muro no estem en contra del lloguer vacacional, com s'hi ha castigat el CDM, PP i PI, amb una pujada abismal dels fems a les cases vacacionals. Fins en el 2016, una casa fora vila pagava 97 euros i el camió de fems no anava a recollir-ho, i ara, si té 6 places turístiques, passa a pagar 400 euros de fems. Referent a comerç, hem de seguir donant suport a l'associació de comerciants. Crec que ningú podrà dir que en el seu moment no fundassin l'associació de comerciants. Se'ls ha de donar més recolzament i hem d'aconseguir un teixit empresarial de comerços i restauració que faci que el nostre poble sigui més atractiu. A dia d'avui, els comerços van a menys, el regidor de comerç no va de la mà de l'associació de comerciants i se fan campanyes amb molt poc feedback. En el seu moment vam impulsar firetes d'oportunitats, sortejos, comerços, promoció d'ells, i fent aquestes campanyes van començar a fer una dinamització important d'aquest comerç, que això moltes vegades s'ha deixat perdre i s'hauria d'intentar recuperar. Perquè el més important és que també, i relacionat amb el turisme, quan venguin els turistes, trobin restaurants, trobin comerços i trobin activitats culturals com per poder ser molt competitius front a altres pobles de veïnat que tenim a Muro. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn de la Marga. Nosaltres posarem en marxa les rutes culturals, patrimonials, gastronòmiques i mediambientals, on aquesta legislatura, com molt bé ha dit el regidor, no han sabut activar. Per tant, amb un acord de col·laboració amb l'Associació Hotelera de Platja de Muro, aproparem els turistes que ens visitin de Platja de Muro cap al poble, cap a Muro, mostrant tota la nostra riquesa que tenim, i on els murers i mureres se'n sortiren tot beneficiats. A la Platja de Muro posarem torres d'albirament d'ocells per turisme ornitològic, que és un turisme que de cada vegada creix més, i tot això gràcies a la nostra estimada albufera. També és important aprofitar recursos naturals per poder fer esport a l'aire lliure, com és el senderisme, el nordic walking, el paddle surf, piragüisme i ciclisme a Platja de Muro.
Posarem panells informatius digitalitzats, donant informació dels llocs emblemàtics del poble i les notícies adients en cada moment. En quant al lloguer turístic, hem estat el municipi més restrictiu de tot Mallorca. Hem prohibit el lloguer a vivendes plurifamiliars. D'aquesta manera hem afavorit el sector hoteler. Per tant, nosaltres tot d'una que es pugui modificar ho posarem talment com ens havia dit el Consell de Mallorca, deixant llogar també els plurifamiliars en favor d'una economia oberta, dinàmica i que arribi a tothom. Som partidaris de protegir el petit i mitjà comerç, així com també la indústria local. Per tant, impulsarem campanyes per sensibilitzar la població que facin un ús del comerç local. Amb això aprofitarem i impulsarem acord de col·laboració entre els comerços, els centres educatius i l'Ajuntament. Per això apostam per la conscienciació del producte local, mostrant on els infants i els joves de Muro i, per suposat, promocionar i difondre la marca Muro. El foment de cultura popular, les festes i les tradicions del nostre poble han esdevingut són adients com a reclam turístic, per tant les potenciarem. També promocionarem les fires i festes cap a l'exterior, fent-ne difusió i fomentarem les marques de Muro i Platja de Muro. De tal manera que volem donar a conèixer la riquesa del nostre poble en totes les seves vertents, turística, agrícola, cultural, gastronòmica, patrimonial i mediambiental. També millorarem el punt d'informació turístic de Platja de Muro, adaptant-lo a la necessitat real dels usuaris. En aquest moment ens trobam amb un horari d'atenció al públic que no és adequat, és de 8:30 a 6 i són hores que no cobreixen les necessitats adients. Per tant, nosaltres l'adequarem a la gent. Molt bé, ara és un minut de rèplica. Qui demana la paraula? Sí, si qualcú té res a dir. Entenc 4 temes que voldria repetir. El tema de l'associacionisme Muro. És vera que tal vegada no ha hagut un bon feedback entre l'associació i nosaltres, però crec que han seguit en el tema de la Fireta d'Oportunitats i ja anant per la 25. És vera que hem apoyat directament el petit comerç a través del Pla Director Sectorial d'Equipaments Comercials de Mallorca, que se va fer a través d'una moció del PI que se va presentar a l'Ajuntament, on diu que no se poden fer establiments de més de 2.500 metres quadrats a pobles d'una capacitat poblacional com la que té Muro. En tema de digitalització a Plaes de Muro, hem firmat se firmarà un conveni a través del govern, o s'havia de firmar, que eren panells que ja venien a dins les paradetes del transport públic, la qual cosa ja estarà en principi digitalitzat la informació que nosaltres volem donar. També és vera que en el Haisan també hi ha la possibilitat d'incorporar en el monitoratge tota la informació necessària per part de l'Ajuntament que vulgui posar en quant a turisme. Qualcú vol... Ah, sí. Bé, ja diré que en Miquel ho va haver de reconèixer, la seva promoció turística de platja cap a Muro va ser un precari de salut, ho va haver de reconèixer, ho va haver d'aturar, per tant no ho va plantejar bé, perquè no va saber fer feina bé en el sector turístic i ara més que tampoc no va saber fer feina, no ha tingut molt de feedback en el sector comercial, per tant aquest apartat deu suspendre. Ja que m'ha quedat per dir és que no hem parlat i n'hem de parlar molt de la connectivitat Muro o Platja de Muro. Perquè de Can Picafort cap al Codí passant per Platja de Muro hi ha un bus cada 15 minuts i nosaltres quedem absolutament aïllats. En molts aspectes Muro estan aïllats, han desaparegut del mapa perquè no tenim un polític que facin les cametes que han de fer per situar-nos. Perquè tenim molts treballadors que van a les platges de Muro i els haurien de facilitar i gent que ha de venir a Muro els haurien de facilitar això. I també proposarem fer un centre d'interpretació fora del parc natural perquè tingui molt més fàcil l'accés i que està ajudant els papos a Cana Beatriu, que ara és propietat privada però que és una aposta de futur important. Sí, jo també fent menció a Miquel que com a regidor de turisme has comentat que te poden tenir feedback o que te costava en la Federació Hotelera. És important tenir una bona relació amb la Federació Hotelera perquè amb ells, amb acords amb ells, ells són els que coneixen més la platja de Muro i la necessitat que tenen. Per tant, primer de partit d'escoltar-los i apropar-nos a ells i veure quines necessitats reals hi ha i si podem ajudar i si podem donar suport, ho hem de fer. I en aquest cas nosaltres ens han arribat a dir que la coordinació entre vosaltres no ha estat positiva aquests 4 anys. Sí, és una llàstima que no pugui... Jo crec que sí, si ple mal. En Rafael. No, jo per acabar, agrair, Miquel, la continuïtat de les firetes d'oportunitats que jo vaig posar en marxa, tot res. Referent a els comerciants, si parles en l'associació, te diran que no hi ha diàleg, o no hi ha hagut aquest diàleg durant aquests 8 anys que tu has estat regidor de comerç,
I si parlam en l'associació hotelera, també mos transmet el mateix, en la qual de lo que no se trata és de fer el camí en vant un tot sol, sinó d'aquest diàleg que hem anat demanant. Això ha estat pràcticament nul. Un poble com Muro, allà on el turisme és cabdal, comissió de turisme n'han fet una o dues en tota la legislatura. Des de Unió Independents de Muro pensam que el que hem de fer és una mesa de turisme, allà on hi hagi representants del sector hoteler, hi hagi l'Ajuntament i evidentment també representants del lloguer vacacional, perquè aquí és allà on se poden marcar les línies bàsiques i l'estratègia del turisme, no per decisió unilateral del regidor de torn. Ara, si vols pedir bé, en Miquel que mos contesti, perquè crec que és indicat que pugui respondre totes les preguntes que se li han fet, i si després de Miquel qualcú vol apuntar una darrera cosa, també tindrà l'oportunitat. Tenim un minut, no? Sí. Referent en el tema que jo he dit que jo m'havia equivocat en el tema de les rutes culturals, que havíem intentat organitzar a través dels propis hotels, perquè molt duguessin gent cap a Muro, no ha funcionat i ho vaig haver reconegut, ho vaig reconèixer en ple. És vera que no ha hagut bona relació tal vegada amb l'associació de comerciants, però jo sempre he intentat que tot funcionarà com és bé possible i que realment el problema dels comerciants es venden. Les grans superfícies fan molt de mal i és complicat a Muro treure tot el que se pot fer i que pot fer. El tema de l'associació hotelera és vera, però és mentida que ara vosaltres que heu criticat els hotelers tot aquest temps, ara digueu que he tingut males relacions amb els hotelers. He tingut males relacions perquè no he fet el que ells han volgut. Si ells realment fessin el que ells volen i mos demanen, vosaltres aquí la relació seria perfecta, però en aquest cas no ha estat perfecta perquè l'hem hagut d'anar encaminant cap a on podria, allà on l'Ajuntament havia d'actuar. Si qualcú vol apuntar, tindrà, si pot ser un minut més, cadascú que pugui apuntar, si qualcú vol contestar i ja acabarem aquí. Estem. Qualcú vol contestar, recontestar? Jo penso sí, una mica. Sí. Jo penso que l'associació hotelera nosaltres ara que estem en campanya, que hem quedat amb ells i els hem vist, moltes de les propostes que ens han fet són propostes factibles per l'Ajuntament de Muro i que ens aproparan els turistes aquí en el poble. Per tant, el fet de xerrar amb ells i tenir una primera conversa, una primera reunió, probablement que podem arribar a fer per dur el turista en el poble és important i trobam a faltar aquesta coordinació amb ells, simplement és això. Si qualcú més vol... Sí, Miquel. Jo m'agradaria que se fes molta incidència en actualitzar la informació que tenim del poble. Tenim guies que són de fa 30 anys, hi ha molt poca modernització en aquest sentit, i tampoc no m'agrada sentir-me un objecte turístic. Jo vull que ser un poble acollidor que ho som, però tampoc no vull que ho convertim tot en turisme i turisme. I jo me perdonaré, Miquel, no criticant els hotelers, no deixant de criticar-los, de la mateixa manera que criticant qualsevol cosa que no considerem ben feta. Si tu no t'hi has duit bé, no és culpa nostra, i nosaltres volem fer feina des de la cordialitat i el debat. I si és blanc és blanc i si és negre és negre. Perfecte. Ja està. I no ho podem concloure. Crec que així tothom ha pogut expressar la seva opinió d'una manera més representativa de les seves postures. Ara anem al tercer bloc, que es tractarà d'administració local i medi ambient, que començarà precisament amb Miquel, i tens la paraula. El tema ja vam englobar, que vam decidir que englobaríem aquests dos punts. Jo crec que bàsicament hem d'intentar agilitzar la finestra única, sobretot en temes de subvencions i assessorament dels nostres veïnats, que sàpiguen que poden utilitzar la finestra única per relacionar-se amb l'administració autonòmica. Sabeu que hem aprovat la carrera professional, la qual cosa jo crec que és un esforç per part de tots, perquè s'ha aprovat per unanimitat. Jo crec que no se va estendre més la carrera professional. En quant a convenis en el govern, vos puc dir que de dotat-se 0. Mos han donat 0. I això que vam demanat a través d'un projecte de circuit
entre Muro i Santa Margalida, perquè ens van demanar que la comunitat s'havia de ser solidari entre municipis, van decidir abans d'intervenir per poder fer això. Dir-vos que en aquest moment l'Ajuntament està amb un deute zero, perquè 4 anys hem aconseguit eixugar aquest deute. Tenim un remanent, que no és un superàvit, estic explicant que no és un superàvit, però la regla de gasto i la sostenibilitat de l'Ajuntament no deixa fer segons quin tipus d'inversió que l'he explicat abans en l'altre punt. Jo crec que aconseguir per part de Medi Ambient un distintiu de platja saludable, la platja de Muro, és bàsic, i en aquest moment estem donant les passes, o s'han donat les passes, a través de Haisan, que serà un poc l'englobador de tot això. Apostar per les energies renovables, com es va tot sabó, el poliesportiu, s'ha intentat un projecte que val uns 80.000 euros, on hi ha una possibilitat de fer aparcament en cobertes i que se pugui fer a través de cèl·lules fotovoltaiques que durà a fer tot un sistema d'energia que dugui a abastir tot el que és la zona del poliesportiu. Després, l'existència de la línia verda, crec que és hàbil, l'heu d'utilitzar, és un sistema que no me cansaré de dir que funciona. Si vosaltres feu una intervenció a línia verda a través de l'aplicació del mòbil, vos promet que moltes de coses se fan. I el tema de Playas, òbviament, i a través de 6/2014 que tenim com s'ha dit de Playas. Molt bé, és teu torn, Rafael. Molt bé, nosaltres en quant a administració local el que pensam és que hem d'acostar el poble a l'Ajuntament i fer copartícips els ciutadans de la presa de les decisions que ens afecten. Per un costat, tots sabem que el dia a dia ens està absorbint molt. Si vols anar xerrant sobre te diuen vine al matí i si tu fas feina te quedes sense xerrant sobre Jo aquí dalt me compromet que un dia a la setmana rebré els veïnats de Muro els capvespres i les hores baixes perquè els morers i moreres puguin expressar les seves queixes, problemes o suggerències directament en el balde. Per un altre costat, volem apostar per un pressupost participatius, allà on vosaltres decidiu en què han d'invertir els polítics els vostres impostos. Avui estem executant restauracions del Crist del cementeri, o hem fet un bust a Miquel Tortell, o hem restaurat les creus de Terno, allà on en tot això s'hi han posat uns 40.000 euros. Per ventura el poble hauria trobat més necessari i més prioritari arreglar el parc infantil que cau a trossos. Per això la nostra idea és habilitar una partida d'1% del pressupost. Seria un equivalent a uns 120.000 euros, allà on vosaltres decidiu quines són les prioritats i nosaltres com a polítics els hem de tenir en compte. Durant tota aquesta legislatura, Miquel, hem demanat que se reunís la Comissió Política de Participació Ciutadana per encaminar tot això i la teva voluntat ha estat completament nul·la, perquè hem acabat la legislatura sense fer una comissió de participació ciutadana. Referent a medi ambient, està a la vista. Volem carrers més nets. El poble està brut. Cada dia veiem com el servei de neteja deixa molt que desitjar. L'empresa concessionari, si romp una bossa, el que no pot fer és deixar la brutor vida al carrer. Això s'ha de fer net. Hem de potenciar la neteja igual per tots els barris, des de la plaça de Toros en el Colomer, passant per Son Moro i per Poble Nou. El que no pot ser és que la granadora no passi mai per les barriades o que passi un pic cada 2 mesos. S'han d'evitar els abocaments incontrolats i les merdes de cans en els carrers. I això necessita més vigilància i més conscienciació. I sobretot que l'administració local sigui la primera que prediqui l'exemple. Perquè vàrem denunciar a plenari que les obres de l'arxiu, els enderrocs, se duen a praderes i abocaments il·legals, cosa que això no s'hauria de fer, com altres abocaments en els corrents que s'han fet a Muro. Moltes gràcies, Rafael. Si vols, tens la paraula. Molt bé, nosaltres apostam per un model de gestió lligat a la promoció de les noves formes de control social, que garanteixen la transparència, la informació, la rendició de comptes i la participació efectiva del poble. Volem que es tornin a posar els plans ordinaris cada mes, no cada 2 mesos com fem fins ara. També és important fer més campanyes de conscienciació i sensibilització per tenir un poble més net. Amb el nou contracte de residus hi trobam problemes que s'han de millorar. Volem una aposta valenta amb el reciclatge i que cada vegada els usuaris també puguin fer les seves pràctiques molt millor. Modificarem la taxa de residus, adaptant-la a la realitat econòmica del poble, tenint en compte la capacitat econòmica de cada família.
No permetrem contractes il·legals, com els de l'Agència de Comunicació, un contracte que vàrem denunciar en el ple i que l'equip de govern va continuar duent a terme. I tu, Miquel, podem tenir totes les discrepàncies polítiques i tot és respectable, però el que no poden permetre de cap de les maneres és que se contractàs a la germana de la regidora d'Educació sabent que el contracte era il·legal. Això ho trobam una falta molt greu. També hi ha un presumpte fraccionament de contractes per un familiar del candidat a la valdia del CDM i uns plets que no es compleixen a l'escola de 0 a 3 anys, també de la mateixa família. Tal vegada podem pensar perquè no és aquí avui el candidat, perquè el varen treure ja en aquest tema en el debat que fèrem a Canal 4. Però pensàvem que hauria d'haver pogut venir a debatre i podem-nos justificar així com ja no va poder. Perquè no poden consentir aquests temes de contractació il·legals. Per tant, farem feina perquè hi hagi una bona administració local i que no passin aquestes coses. També no poden consentir de cap de les maneres que amb el pressupost que tenim a Muro, durant els mesos d'estiu ens queden sense policies en el poble. I en els plans ho hem anat denunciant moltíssimes vegades. També la problemàtica que ja s'ha comentat abans del Departament d'Obres en temes de llicències urbanístiques es fa necessari dotar d'un altre tècnic urbanístic per agilitzar totes les tasques burocràtiques, que avui en dia s'acumulen en menys d'un any de retard. I en el punt verd organitzarem un espai de reutilització, fent una zona d'esbarjo, podent fer tallers en material reciclat. Conscienciar i donar a conèixer que es pot reciclar i de coses útils es poden fer servir moltíssimes és una prioritat. Per tant, cuidar del medi ambient i aprofitar tots els recursos serà una necessitat. Moltes gràcies. Miquel Àngel? Sabeu que el primer any d'impacte turístic que no us he votat ho van passar de llarg a l'equip de govern i no van pensar fer de cara. Ho sabeu, perquè ho hauríeu de saber, si hi ha d'haver crítiques. I ho sabeu, que allò que volien, que costava 750.000 euros, ho van tenir via borses d'allotjament, els van donar la subvenció per una altra banda. I ho sabeu, que encara està aturat això, que resulta que volien entregar un llac que no se podia entregar i que els havien dit que no se podria entregar i no se pot entregar. Ho dic perquè a vegades és un despropòsit, com també és un despropòsit haver perdut desenes de milers d'euros en subvencions. I per un tema molt senzill, no estan damunt del tema. No hi ha dedicació, no hi ha esforç, no hi ha ganes. I això és un tema que segurament m'haureu sentit insistir molt i perquè al final perquè tenien raó per això. I és veritat que van presentar l'impost turístic és un impost limitat. És que per que l'impost turístic m'ha de donar la solució a tots els temes del món. No, si no m'està que enguanya molt bé l'any que ve. Si no hem fet un projecte prou bo, potser l'any que ve n'hauríem de fer un altre més bo. I esperar i tenir paciència, perquè sí que no han arreglat el torrent, sí que han hagut inversions d'impost turístic a dins la bufera, sí que s'ha millorat la irrigació d'aigua a dins la mateixa bufera gràcies a aquest mateix impost, etc. Quant a administració, i me quedarà més ambient, després que hauré de fer el minut de rèplica. L'administració nosaltres dèiem administració electrònica, és a dir, que a distància se pugui fer. I també dèiem administració transparent, com tots els actes que hi ha a Muro s'han de publicitar aquest a través del WhatsApp que rebeu de l'Ajuntament de Muro. Aquest acte hauria d'estar publicitat, com tots els partits polítics, com totes les conferències que se passen en el poble, però hi ha gent que té ser del corpus i d'altres que estan maleïts. Aquí van estar parlant tot, que no figura en segon que primer no passar una regió de l'Ajuntament i ara dic que ni tan sols puc parlar en els plans ordinaris. Com ho solucionaran nosaltres això? Un butlletí trimestral que entri tota la informació, consens, perquè tots esteu ben informats. I els treballadors que d'ençà que han entrat en 10 segons a cap i intentaré fer el torn de rèplica. Els treballadors de l'Ajuntament han perdut poder adquisitiu d'ençà que Martí Fornés es van perdre un 10% de cap en 2 anys. La regla té d'un treballador mal pagats, resulta que dona com a solució que encara cobraran més poc. Crec que això, a més, és discriminació puntual de treballadors assenyalats i treballadors perseguits durant aquesta legislatura. I ho saben, tenen noms i llinatges, no els direm, però cal de sap de qui parlar. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Les rèpliques, qui vol? Sí, vol. Gràcies. Bé, de fet n'hi he contestat un per un, donat que cada vegada me toca jo. Jo no vull defensar ningú que no estigui assegut aquí, però crec que els temes de contractes legals i temes tot això, jo crec que per això està a Fiscalia, si tenim proves, o a Fiscalia, i s'ha d'atacar contra qui s'hagi d'atacar. Crec que això és bàsic. Altre tema, el tema del dia a dia. Jo crec que per ser regidor de l'Ajuntament de Muro i a ser banda, no crec que s'hagi de donar un horari a ningú, sinó que
qualsevol moment qualsevol ciutadà pot accedir en el teu mòbil perquè te pugui el que té si li passa una emergència. En quant al tema de defensar la cultura i pagar 40.000 euros per un bus i en contra d'un parc infantil, jo no crec que aquesta comparació sigui correcta. Crec que això cada una té les seves partides i cada una té la seva part. En quant a tema de participació ciutadana, això en el pròxim bloc. En quant a administració transparent, jo crec que hem fet un esforç, l'Ajuntament ha fet un esforç per intentar publicar totes aquestes coses. És veritat que no ha arribat al 100%, però jo crec que a poc les administracions aniran publicant totes aquestes coses. Si qualcú més vol apuntar qualque tema? Sí, també. Com que m'he fet la part de medi ambient, que per al nostre partit sempre és molt important, així com l'inici de la recollida selectiva que va fer en Jaume Peires va ser exemplar. Aquest canvi de recollida porta a porta ha estat un desastre monumental. Per què? Perquè no hi ha seguiment, sempre pegarem allà mateix. I fins i tot els camions que van comprar a Morers resulta que van feina a altres pobles, ho han denunciat, no han fet res. I ara han començat el tràmit per seguir privatitzant l'aigua. Nosaltres volem una gestió pública de l'aigua, i decidir com i quant invertim. I sabeu per què? Perquè si ho ha de gestionar una empresa privada i l'hem de garantir que no tingui pèrdues mai, ja que vol que et digui, vol més que ho gestionem nosaltres directament, no? I després, defensant molt que, escoltau, nosaltres volem que acostem Muro a la Bufera. Ara, hi ha molta polèmica amb un pont. Un pont és una eina de gestió d'espai natural. No prendran peles a ningú, la gent podrà caçar i la gent podrà sembrar com en són els mateixos temps. És més, haurà tot el sistema hídric més ben mantingut i amb un acord continuat i un contacte continuat de l'Ajuntament i les altres institucions en la Bufera i la Conselleria de Medi Ambient, les coses se poden fer molt millor d'allò que s'han fet baix en aquest poble. Moltes gràcies. Si ningú més té res a dir, podem passar al darrer dels blocs, que és de cultura, festes i participació. Torno a començar en Rafael, en aquest cas, i tens 2 minuts, com sempre, per presentar les teves propostes. Molt bé. Des de Unió Independents de Muro pensam que la cultura, festes i participació ciutadana són un dels principals eixos dinamitzadors del poble. Un poble sense cultura, evidentment, és un poble mort. El que no poden fer és quedar estancats en festivals Miquel Tortell amb el mateix format de fa 20 anys. Volem fer esdeveniments com la nit de Sart, obrir el casal de cultura no només un pic a l'any, fer convenis per exposicions permanents de pintura i tenir cura dels pintors, artistes i músics del poble de Muro, perquè moltes vegades són més valorats a fora poble que dins el nostre. Referent a participació ciutadana, n'he parlat fa uns minuts. Volem apropar la gestió fent un pressupost participatius. I parlant de festes, hem d'aconseguir moure més a la gent a l'hora de fer les festes. I aquesta feina que jo personalment vaig fer entre el 2006 i 2011 no ha tingut continuïtat. Hem anat a menys en les festes. L'equip de govern no ha estat capaç d'innovar ni d'engrescar el poble, sinó simplement anar per dins lo fet. Lo fàcil ara no és fer la fira de la carabassa. Lo difícil és en el 2007 tenir un sentiment molt fort per llevar el tòpic de la fira borda i convertir-la en la fira de la carabassa. Lo fàcil no és fer una ruta d'etapes en què cada cop hi participen menys bars i menys gent. Lo difícil és reunir els bars i engrescar-los a fer rutes d'etapes i mostres gastronòmiques com vaig impulsar. Lo fàcil no és canviar el nom de la festa dels anys 80 per ara dir-li White Flower Power. Lo difícil és vestir la plaça com es feia fa 10 anys i acabar en la xaranga i amb més ganes de festa. Lo fàcil és anar per dins lo fet any rere any, com s'ha fet durant aquests 8 anys, amb pocs canvis i innovacions. Qualsevol de vosaltres, en el programa de festes de Sant Joan de l'any passat, seria capaç de fer el programa de festes que l'equip de govern mos deixa preparat per d'aquí 20 dies. Hem de ser capaços d'engrescar a tot el poble, des dels més petits en els més grans. Per això és hora de canvi. Moltes gràcies. Marga, és del torn. La participació serà l'eix de les nostres polítiques, apostant per una bona governança, en transparència i prevenir la corrupció.
Volem un govern obert on la participació del poble en la presa de decisions, control i avaluació de les polítiques públiques sigui una realitat. Establirem acords de col·laboració amb els centres educatius i la residència per fer tallers entre uns i altres, tallers intergeneracionals. La riquesa que podran aportar uns com els altres és important, per tant ho posarem en marxa. També posarem en marxa un concurs d'idees per donar ús a l'escorxador i a partir d'aquí iniciar el projecte. És un espai que es troba centrada del poble i demana a crits una reforma integral. L'escola graduada, com a seu de les associacions de Muro, és un espai emblemàtic que volem cuidar i reformar per fases. Un altre espai que es troba a una entrada de Muro i que de ben segur pot esdevenir un lloc de trobada per tothom. També iniciarem el projecte de les Pedreres de Sant Antoni, un espai a l'entrada de Muro que es pot convertir en un lloc neuràlgic pels murers i mureres, amb un centre d'interpretació, entre altres temes, que ens mostri la feina dels trencadors de pedra. Una feina tan preciada pel nostre poble i doncs la plaça de Toros n'és un exemple clar. També dinamitzarem més els mercats dels diumenges, amb activitats culturals per tothom i de comerç, fent participar activament a les associacions del nostre poble. I en el teatre municipal necessita que li donem vida. Apostarem per una programació anual completa i de qualitat. També farem dels carrers espais per a la cultura, potenciant l'art urbà i fent servir com a escenaris culturals els espais urbans. Farem campanyes de conscienciació de consum d'alcohol i d'assetjament sexual a les nostres festes, amb criteris de sostenibilitat i de respecte a favor del medi ambient, com a eix fonamental a l'organització de les nostres festes. Molt bé. Ara li toca el torn a Miquel Àngel per les seves propostes sobre cultura, festes i participació. Des de més, sabem que la cultura és un antídot molt bo contra tot aquest feixisme i aquesta ultradreta violenta que s'ha posat de moda en aquest estat espanyol. Volem que el nostre poble tingui com a eines d'identitat l'eina, el seny i la mesura. En el nostre estil de parlar de Muro, perquè solen parlar clar i directe, però amb aquests tres adjectius que haurem dit ara. Lamentablement, aquest darrer any des de l'oposició no hem pogut participar en cultura ni en participació ciutadana. En cultura, en Miquel me fa acordar de mentir, m'ha convocat 3 o 4 pits estrictament necessaris, per tant no hem pogut fer feina. I jo sempre els dic, escolteu, nosaltres representant mig poble, i cada despreci que me'l fan estan despreciant de mig poble i per tant estan despreciant de tot el poble sense. I això crec que un equip de balanç ho ha de tenir en compte. Que com volem fer la participació ciutadana? Ho expliquem en el programa, que és el poc participatiu que diu en Rafael, estan ben d'acord, donar comptes aquí dalt un pic cada any de la feina que hem feta, en la política que he explicat anteriorment, donant compte cada dia a la gent, que ens doneu l'oportunitat per poder demostrar com funciona un ajuntament transparent i amb bona informació. I de festes, mira, jo tinc un anhel important. M'agradaria sentir-me orgullós que el govern municipal està implicat i celebra en sentiments les festes de Sant Antoni. En el centre històric hi ha foguerons, que per Sant Joan, si Sant Joan el dia 24 i 24 són les focs artificials. És igual a dir que sigui. I que valorem les festes per el que passem i la implicació ciutadana que hi hagi, i no per quilòs de carn congriada, sinó per el que passem i perquè sigui el poble l'autèntic protagonista. Sabem com fer-ho, perquè venim des del món associatiu i sabem com fer-ho, i només volem que m'ho deixeu demostrar. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Miquel? Bé, el tema de cultura, com que és la meva àrea, crec que amb això donem una petita explicació. És vera que en aquest moment tenim el Sacre Festival Tortell, que n'hem pendit ho ha fet, és vera, però des dels meus 8 anys a dins la regidoria de cultura hem ducat 50%. I estem innovant. Hem fet una sortida del teatre principal, que vam anar a veure Madame Butterfly, que és una òpera, molt agradarà, però és una proposta més. Després tenim el segon projecte quinquennal arqueològic de Son Serra, han de signar un nou conveni, en aquest moment s'ha caducat, i allí hem invertit 75.000 euros, aproximadament uns 15.000 euros cada any. En el teatre, òbviament, sempre poden millorar, sempre poden millorar. En aquests moments, gràcies a una taula nova de so que podem utilitzar, ens poden sentir i podem utilitzar aquest servei. Això, per poc que sigui, per simplement utilitzar un micros, té un cost de 5.000 euros. El Fòrum de la Cultura, que jo sé cultura en qualque programa, això va ser una sortida que llavors vam decidir que formessin part
tot el teixit cultural de Muro sense participació política, exclusivament. Jo formava part del fòrum i no tenia ni vot. Havien de decidir exactament el que en el fòrum de cultura se decidia. També és vera que estem de participació ciutadana i crec que és bàsic en xerrar molt, però vull dir una cosa que va dir el Consell de Mallorca. La participació ciutadana forma part del municipi de la implantació de la plataforma participativa entre tothom, des del dia 4 de juny de l'any 2018. Nosaltres tenim una norma, és vera que en Rafael va aprovar l'any 2008 una norma prescuda en això, però s'ha modificat. I, segons el Consell, diu, a l'hora d'implantar processos participatius està molt bé. És difícil per aquest motiu implantar aquest tipus de projectes seguint només una guia de conselleria, que és el que ens han passat en altres ajuntaments, com han de fer el sistema participatiu. També és vera que cultura no s'ha d'imposar ni s'ha de manipular. I és vera que la cultura ve del poble. I com que jo som més de Sant Antoni que del dimoni, te puc dir que jo foment més moltes vegades i se col·laboro en sos dimonis de la Pedrera en el 100%, però són més de les beneïdes de Sant Antoni. Bé, després d'aquest punt personal, algú vol replicar? Vol apuntar qualque cosa? Bon. Crec que tots estan impacients per el minut d'or. Aquest minut en què tenen l'oportunitat d'adreçar-se a tots els morers i les moreres per donar-vos les explicacions i explicar per què heu de votar per la seva opció política. Crec que és una bona oportunitat i començarà en aquest torn en la Marga i seguirem fins a Rafael, que serà el qui conclourà aquest debat. Marga, tens la paraula. Un dels privilegis que tenc és que som morera i visc a Muro. Molt de vosaltres m'heu vist néixer i m'heu vist créixer, sabeu qui som. I serà un plaer per jo poder ser la vostra bellesa. La democràcia que vivim vos dona el dret a elegir el val o la bellesa que voleu. Un dret que exercireu aquest diumenge. I ho fareu en la llibertat de decidir si vos estimeu més un canvi o per lo contrari voleu continuar en la deixadesa i en la crispació, a la que no ens podem ni volem acostumar. I és per gestionar amb transparència, diàleg, consens i proximitat l'Ajuntament del nostre poble que vos demano la vostra confiança i el vostre suport. Vos necessita ara més que mai, necessita tothom. I en setmanes cop vos asseguro que en la meva experiència i el vostre vot sembrarem futur i aconseguirem el canvi a Muro. Morers i moreres, obriu els ulls i trieu la papereta de la feina ben feta, de la cohesió social i la descompromís, perquè el canvi no és un somni, i ho assolirem tot plegats, perquè el canvi és possible a Muro i gràcies a tots vosaltres, diumenge serà una realitat. Molt bé. Bé, moltes gràcies al públic perquè heu tingut un comportament també exemplar i bastant respectuós amb els que som aquí damunt. Em dono una de cal i una d'arena, ho he de dir, que a mi un val que no donar-me a Muro del CDM m'haurà costat 300.000 euros a tots els morers, que són el que ha costat intentar justificar un camp de golf il·legal amb costos i retorn d'interessos. Crec que tenen por que el canvi se consolidi a Muro, que n'hi hagi un, perquè saben que en sabem, saben que ho farem bé, i és això realment el que els fa por. Ja ho he dit, en Jaume ho va demostrar en la recollida selectiva, en Ramon ho va demostrar començant a fer de l'escola i d'altre un referent que nosaltres continuarem. Però la nostra voluntat de canvi serà ferma, perquè aquest dia 26 de maig és aquí. I sabem que haurem de governar des del consens. Els consensos seran més necessaris que mai. I sabem que haurem de fer feina entre tots a cada àrea, i no a àrees aïllades, com ha demostrat aquí en Miquel. Farem que tots puguem participar, que tots ens sentim un altre pic orgullosos de ser de Muro, perquè volem Muro damunt el mapa i que sabem que la gent de Muro és molt potent i ho demostrarem, perquè sabem que amb vosaltres som més. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, jo llegiré un bocinet de la carta que encarta directament als ciutadans de Muro quan va arribar la publicitat i el vot del PI. El pròxim 26 de maig tenim una cita molt important per decidir el futur més immediat de les Illes Balears. Amb el teu vot tu decidiràs com seran els pròxims 4 anys i quines iniciatives es duran aquest any. Les eleccions autonòmiques i municipals arriben en un moment de marcats extremismes entre dreta i esquerra,
una situació que no és positiva per a aquesta terra. Vivim un moment de canvi i tenim l'oportunitat de reclamar per a aquestes illes un paper protagonista en l'escenari polític després de massa anys del buit per part dels grans partits d'àmbit estatal. El PIS és l'únic partit en la implantació a Mallorca, Menorca i Eivissa que no depèn d'una direcció amb el seu a Madrid. Per aquest motiu, el nostre interès prioritari és sempre el benestar de la gent de les Balears. Si ets tan amable de regalar-nos un minut del teu temps, crec que és el que ens diu aquell marcador, directament reclamant que ens compensin els elevats costs que suporta la insolidaritat, la doble i triple insolidaritat en el cas de Menorca, Eivissa i Formentera. Això és el que fan les Illes Canàries. Moltes gràcies. I ara el darrer minut d'or, el més desitjat, serà per Rafael. Diumenge que ve, el poble de Muro ha de decidir si vota en els de sempre i seguir en la tònica de cercle viciós, amb una manera de governar de la qual en moltes coses no compartim, o votar un canvi centrat, moderat i lluny d'extremismes. Volem obrir l'Ajuntament en el poble, volem una gestió transparent i honrada. No necessitam fer llistes a base de donar feina, sinó gent per convicció i amb ganes de fer feina per el vostre poble, pel nostre poble, pel meu poble. Si penseu que és hora del canvi, que el poble necessita una persona amb experiència en la gestió municipal, una persona que ha demostrat quan va fer feina dins la seva àrea, quan va estar dins l'equip de govern, una persona propera, capaç de fer política de proximitat. El proper diumenge votau en Rafael Gelabert, votau en Blai, votau Unió Independents de Muro. Moltes gràcies. Bé, gràcies per haver assistit en aquest debat. Ha estat un plaer conèixer més de prop la problemàtica i el poble de Muro. Crec que no és tan diferent com del poble de Llumajor, tenim moltes similituds. I res, i moltes gràcies per la vostra assistència i bon vespre.